Jo anava als Abares Alts, sí. Anava en bicicleta i llevava la cartera i me feia ma mare una bolseta de tela per llevar el bocadillo. Sí. Vivies molt lluny de l'escola? Jo vivia 2 o 3 quilòmetres, almenys 3 quilòmetres, sí. I a partir de quina edat començaves a anar tu soles en bicicleta? I jo comencé a 7 anys o per ahí, en bicicleta, sí. Tenia una menueta sense freno ni res, però anaven allò, sí, bé, sí. Avui en dia els xiquets no van en bicicleta? No, avui va l'autobús i va... no ha canviat això res. Avui no, que va. L'autobús i calefacció i tot, entonces no hi havia res. Anaves plovent o anaves fent vent o... Sí, avui tot són carreteres, entonces canvis de terra. Claro, sí, hasta a volta me'n tornava a mitjan camí, perquè no m'agrada molt estudiar. I avui fa molt vent, me'n torne. Entonces els pares no te dien res, no és com avui, que avui sí que te repreten, entonces no te dien res. Pues bueno, pues no vas a segar herba, per conills o per l'animal, però no te dien, no tens que anar, ni els mestres se preocupaven quasi tampoc de que no anares. Sí, era una altra vida allò. No ni molt, no sé tampoc molt d'estudios, no sé molt, perquè no, entonces tampoc s'estudiava molt, sí que sé lo preciset. M'ha apanyat a Xina, m'ha apanyat, avui seria inviable, avui no podria, però entonces pues jo m'ha apanyat, feia carnet de conduir, i sí, bé, sí. No recorde que me donaven llet en polvo, me comprava ma mare un gotet de plàstic i me donaven llet en polvo, me donaven formatge allí també, en aquesta època, sí. Sí, era difícil perquè tampoc havia molt no passaves fam no em passaves, però ganes de menjar moltes coses sí. Entonces, pues, és el que havia, te donaven allí la llet, te donaven el formatge, pues bé, jo a voltes me guardava el formatge i me'l duia a la casa, perquè en aquell temps avui hi ha moltes marques, però aquell estava molt bo, és perquè no havia altra cosa, estava boníssim. Luego també, pues, el mestre tenia una paleta, que de vez en quan te reava una paleta en la maera a la mà, o te castigava allí ginollat d'allí a la paret, però bueno, és el que tocava. Si era el recreo, a jugar, sí, entonces pues venien en un setter el mestre d'ells, don Juan Fenoll, i sí, bé, sí. Els xiques a un costat, els xics a l'altre, entonces no és com avui que estan tots junts, entonces havia 2 col·legis allí, uno per xics, l'altre per xiques. Entonces a córrer per els bancals, perquè el camí que passava al costat de l'escola, allí no passava quasi ningú, i a córrer per allí, per la cordeta amagar, per les coses d'eixes, sí. Tots els valors tampoc n'hi havia. No hi havia valor, no hi havia quasi res, si és que tens que apanyar-te en el que el 3 en ratlla, coses d'eixes, no és que no hi havia altra cosa. Una canya era un cavall, una canya, agarra't, coses d'eixes, és que no és com avui que avui els meus nens tenen allí uns cotxes i unes coses que dius, si esto era tuyo en aquell temps, jo haver sigut capità. Avui és una cosa quasi de més. Ja hasta xiquets en 3 anys el mòbil, o el tablet, o furgant en els ditets ahí. Jo no, això mai. Que va, d'on? Jo em vaig comprar un llibre, l'aritmètica, que tenia 4 regles i poc més, i ja està. I una llibreta i un sacapuntes i un borrador.